arribem a un dels títols més estimats de la temporada, La Bohème. La Bohème és un clàssic dels clàssics, aquesta història universal de dos amants, Mimi i Rodolfo, en aquest context de màxima pobresa, on els seus somnis es trenquen fruit de la malaltia. D'alguna manera estem situant-se al Covid, el Covid-19, que ha trencat els somnis de tanta gent. D'alguna manera és aquesta mirada de l'òpera envers la malaltia i aquestes expectatives generades.